Us explico què farem avui? Sí! Explicarem un conte i després del conte anirem a fer un taller a l'altra banda. Aquest conte va d'una senyora que en comptes de tenir un gos o un gat o un peix a casa seva com a animal domèstic té un cocodril. I aleshores és el dia de la castanyada i li va comprar una miqueta de castanyes, moniatos, panellets per celebrar-ho junts. De casa cap al mercat, doncs es van trobant un ànec, un gos, un gat, i li va explicant que poden ser perillosos, i bueno, total, que el cocodril s'ho va menjant tot, i tot, i tot, i tot, i tot, i tot, i tot. Sí? El meu fill, oh, gràcies! M'ha agradat el conte perquè anava menjant animals. Les castanyes i els aglans. Podeu fer les variacions que vulgueu. Sí, mira. És una manera de que participi una miqueta de tot el que és el tema de castanyada. Mira que bonito. Ja està, bonita. M'ha agradat molt i és molt divertida. No, no, i a part és molt interessant pels nens i va molt bé. Jo sempre vinc a fer activitats al centre cívic i s'ho passa en bomba.